Hola, avui farem un plat de pasta amb xampinyons, formatge de Menorca i tot flambejat, amb conyac. I ara el meu ajudant, en Juanjo, vos dirà quins són els ingredients que hem de mestir. Per començar necessitem la pasta, pot ser qualsevol tipus de pasta. Ja la tenim bullida per ahorrar-nos un poc de temps. Xampinyons, formatge de Menorca rat, tomàtic que també rarem, un poc de sal, un poc de pebre, un poc d'oli i conyac per flambejar-lo tot. I ara començarem a fer-lo tot. I començarem amb els xampinyons. Ja estan saltejats, però ara els calentarem aquí dins. I ficam la pasta. La pasta perquè et saltegi i agafi el gust de sol i els xampinyons, sall, julivert, tot el que tenen els xampinyons quan els hem saltejat, veus? Tu. Això quedarà de dalt de tot. Ara va. Tu. De dalt de tot, Tu. Molt bé. I ram, un pot de tomàtiques de ramellet. Sí, ben rar. Veus? Ara ja s'ha lligat la salsa, ho salam un poquet, els xampinyons ja estarien salats, per un poc de sal, un pot de pebre per si mos agrada picant, espera, Juanjo, un poquet de pebre, i una part del formatge, perquè agafi s'espessi un poquet i el formatge també espessi la salsa. Si ho remenam i en 2 minuts ja ho podem apagar, res del formatge ho posarem dins el plat. Pues ara ho flambejarem. Primer tiram el conyac. No molt, vale? Un ratxet, un poc més, vale. Tu, allà va, tu sol. Los cocineros que salgan, por favor. Guai, flambejat. Això és el toc final, gustet de conyac. Ja està, és el resultat final. I ho hem acompanyat amb una truita de patata amb molt de patata i poc ou, que queda molt bona, i formatge al microondes amb pollastre i tabasco. Mira, això és la pasta, Mira. He quedat de mel. Com es diu, Toni? Mel.